Ja us he dit que aquest és aquell documental que no agrada. No agrada ni de fer... No m'agrada que passi això. No agrada que passi això, per això ho dic. Però sí que agrada que es faci. Y que haya gente como estas personas que se hayan dedicado a hacer lo que están haciendo, aunque de momento les hayan premiado de esa forma, ¿no? Bueno, pues no, eso está pendiente todavía recursos. Sí, però a més tota la ciutadania els ha donat com a tots el fan que fer front a la situació ha sigut massiu el suport que han donat, és a dir que és veritat que s'ha produït una injustícia i això està clar, però també és veritat que compensa, com a mínim a nivell moral i ètic i personal, doncs que la major part de la població li hagi donat suport, costat i que s'hagin sentit absolutament arropats, no? Jo crec que la feina que han fet l'Albano i la Marta té la valentia i la importància que han sigut valents i que han sabut sortir, però no només són ells, perquè nosaltres en aquest documental hem volgut simbolitzar-ho amb ells perquè tenen un paper molt significat, però aquí hi ha molta altra gent que porta molt de temps treballant, els companys de la Parts que en el seu moment van fonamentar la querella contra els 4 membres de la cúpula de la Conselleria de Sanitat i Salut, amb el Jiménez Villarejo entre ells, doncs tenen un gran valor, perquè no només fan una feina potser no tan popular, potser no tant de recórrer Catalunya explicant el procés, les coses que estan passant i les motivacions, sinó que estan fent una feina molt més soterrada, molt important, d'investigació, d'iniciar un combat jurídic que és molt important que s'estigui fent. En aquest sentit, ja us dic, com us deia abans, que la setmana vinent, no sé si dimecres o dijous, estigueu atents, perquè alguna cosa traurem tots plegats. Entre Cafè amb Llet, nosaltres i el diari El País ho publicarà i la Parts. Diguéssim que de la cúpula aquesta que hi va haver la querella ja n'hi ha un, que és el senyor Prats, que està sent investigat, doncs potser n'hi ha un altre. Ja ho veurem. La sensación que da es que están tremendamente protegidos, que la fuerza que tienen para controlar la justicia. El paripé del tribunal, de la audiencia y todo. Esto es tremendo, ¿no? Bueno. Es tremendo porque en casos tan claros y que el fiscal no los tira adelante, que el juez condena al revés. És increïble, no? L'altre dia hi havia un acudit parlant del cas de Bankia, que em sembla que era molt simbòlic, no? Que està empresonat, Olesa, no? I li deien a la persona que estava vigilant la garjola, diu, escolta'm, vull veure el meu fiscal. L'altre diu, no, escolti'm, voldrà veure el seu advocat. Diu, no, ja és el que em dic jo, vull veure el meu fiscal. Doncs això, no? Jo crec que l'acudit alguna miqueta simplifica o resumeix els fets. Vull veure el meu fiscal. Ja sabem a qui serveixen. Jo crec que de totes maneres que les coses en el món de la justícia també estan passant coses i que no hem de ser pessimistes. Jo hi ha 2 coses que m'agrada dir quan parlem d'aquest documental. 2. Una, aquesta corrupció que estem veient ara, que a vegades ens apabulla i ens desmoralitza i dius, ostres, quanta merda, perdoneu, hi ha a vegades, heu de pensar que ja hi era i que ara està sortint. Per tant, alguna cosa està trencant-se, que ja no la poden taponar, i alguna pressió, entre tots estem exercint, tots i totes, perquè surti, no? Per tant, és molt dramàtic que això estigui passant a nivell que descobrim que això ha passat i que ho tenim allà sota, però també és esperançador que això surti. Es que la sensación que dan es que sale, pero luego o bien ya no se puede juzgar porque ha prescrito, o bien al final amañan de tal manera las pruebas que dicen que están fuera de ley, o en última instancia lo que decía uno de los que se me decía que no sabía quién era, va al gobierno y dice no, no entra. Però Prats i Manté estan sent investigats en aquests moments. Sí, no, y hay muchos que están siendo investigados. Pues, ya intervino la Guardia Civil, y ha habido detenciones. Pero es que ha habido tantas investigaciones también antes que han acabado en agua de borrajas, que es lo que te desmoraliza. Pues esto es un país, esto no es democracia. Jo crec que jo soc un optimista, no? Perquè també els jutges, jo crec que també els jutges en aquests moments se'n van adonant, ja sigui per convicció o ja sigui per interès, perquè davant de l'opinió pública també hem de fer alguna cosa, o ningú ja se'ls creurà
i no els deixarem de banda, per la raó que sigui també estan canviant, intenten canviar les coses. Vull dir, ara, fins on arribarem? Fins si realment aixecarem les catifes, com diuen en el món del futbol, i ho descobrirem tot, això no ho sé. Però que estan passant coses, sí que és indiscutible que estan passant aquestes coses. Jo realment estava... Perdó, un senyor parlat. Els de darrere no. Bueno, bona nit. Felicitar-te per aquest documental. Està força bé, les catifes estan aixecades i s'hauran de continuar aixecant catifes i aquesta feina és una feina boníssima que s'ha d'anar tirant endavant. O sigui, dius que no haguessis volgut fer mai aquest documental, bueno, diré una cosa que no m'agrada gaire, és el que hi ha. Per tant, en aquest moment s'hauran de fer d'aquests documentals i us animo a que els passeu on faci falta i si convé a les sales d'espera dels hospitals aviam si trobeu un forat que els deixin passar mentre la gent s'espera. Ja anem fent, Ja anem fent a tothom que... Nosaltres el passem on ens demanin de fer-lo. I això no hi ha cap mena de problema, ens desplacem, anem, no importa si són 10, 20, 50 persones, és igual. Això és un... SICOM, som un grup de periodistes emprenyats perquè no s'està informant adequadament de tot el que està passant, no només parlem de la sanitat, sinó que la nostra feina també es parla del món de la comunicació, del periodisme, i com a emprenyats que estem, volem contribuir al debat democràtic i al aclariment dels fets, i per tant continuarem fent, això segur. El que passa és que aquests documentals com aquest no ens deixen precisament, preferiríem fer altres coses. Bé, m'ha agradat moltíssim el documental. El Jordi jo el conec perquè amb altres aspectes de el que ha constituït una mica l'estat del benestar sempre ha estat allà puntero. Fa molt poc temps, en un fòrum, va haver una persona que va dir el següent, diu, bueno, la crisi aquesta el que està deixant de banda és que el sistema, que és corrupte d'entrada, ha arribat un moment que on tenia la mamella ja no li funciona i ara té que treure la mamella dels ciutadans i per tant dels serveis dels ciutadans. Clar, vosaltres amb aquest documental heu descobert un tema que és el tema de la corrupció, que en una situació no de crisi com la que tenim existia, però quedava més dissimulat. Ara, quan ja el tema comença a afectar a la vida de les persones, surten dos qüestions. Una és la indefensió cívica davant de qui està dirigint els processos polítics, però en segon lloc ens trobem que aquells que no podem disfrutar d'un estat que creiem que era molt duradero, que duraria molt, darrere hi ha altra gent que històricament s'han aprofitat d'aquest sistema i que ara queda molt més al descobert. Ho dic perquè penso que no sé si aquesta ha estat la vostra intenció, únicament dir que avui hi ha corrupció amb el sistema sanitari, sinó que és un sistema fonamental dels drets de les persones i que per tant hi ha que denunciar la corrupció, però que també hi ha que denunciar l'actual situació d'un sistema que ha deixat de ser públic per una certa obligació d'universalitzar i de socialitzar el servei. I que per tant està molt bé que diu que tot aquest procés de corrupció es produeix amb un procés de gestió molt poc definit entre el públic i el privat. No era la nostra intenció de bon començament fer aquesta mena de documental, com us deia, no? Sabíem que havíem de tocar la corrupció en el documental o en el projecte que ens havíem plantejat de la salut del negoci de la vida, però com us deia al començament volíem explicar moltes altres coses. I de fet, aquí tinc DVDs, si algú de vosaltres el vol comprar, el de la salut del negoci de la vida, la versió que tenim, ho podrà comprovar i veure, no? Nosaltres, com us deia, volíem explicar els conceptes de salut. D'entrant, que la salut és una cosa que va molt més enllà del que és la sanitat. I que això la gent ho ha de tenir molt clar, perquè la diferència de vida entre un barri empobrit de Barcelona o de qualsevol ciutat de Catalunya i un barri ric oscil·la entre els 8 i 10 anys. És a dir,
que pel sol fet de néixer en segons quin barri estàs penalitzat, penalitzada, amb una esperança de vida inferior. I que, evidentment, aquest procés de retallades barra privatitzacions, això ho incrementa i ho dispara. Eren 8 anys quan va començar la crisi. No sabem on de continuar aquest procés de destrucció dels drets de la ciutadania, com pot arribar a anar a parar aquesta diferència d'esperança de vida. La qual cosa, si es fa, i ho dic amb tot pensat i meditadament, si això es fa de forma premeditada, potser haurem de començar a parlar de genocidi. Perquè clar, si premeditadament s'estan retallant recursos a la població i per tant premeditadament s'està provocant que redueixi l'esperança de vida, s'està provocant que hi hagi gent que mori que no caldria que morís. I això, si mirem el diccionari, té un qualificat. Per tant, aquesta és una nostra opinió. Però hi havia altres coses que volíem explicar. Perquè si mirem el poder de les indústries farmacèutiques, que també ho desenvolupem en el documental llarg, ens trobem que les indústries farmacèutiques justifiquen el preu dels medicaments en aquest país, o qualsevol altre, però sobretot a Espanya, està molt exagerat, com a conseqüència del procés d'investigació que necessita per desenvolupar aquests medicaments. Molt bé. Doncs et mires els números de Pharma Indústria i resulta que dediquen 3 vegades més diners a persuadir, fer propaganda i convèncer que no pas a la investigació. 3 vegades més, la qual cosa vol dir que si no es dediquessin tots aquests diners, en molts casos, a fer de canviar d'opinió a persones, o a convèncer de les bondats, o a fer cursos de millora de procediments mèdics de forma interessada, si tot això no es fes i aquests diners es dediquessin a una altra cosa, els medicaments serien molt més barats o realment no podien dedicar a una altra cosa. I això també ho volem deixar-ho ben clar. Per tant, el que estem parlant és un problema del sistema. El sistema que durant molts i molts anys estava allò encobert perquè hi havia prou diners per fer una certa redistribució de la riquesa i que en arribar a la crisi aquesta redistribució de la riquesa ja no la volen. No és que no es pugui fer, és que ja no la volen, perquè volen continuar mantenint els beneficis i volen fer-ho a costa de 2 necessitats de les persones que fins ara eren drets i ells volen treure el concepte de dret i convertir-ho en necessitat. L'educació i la sanitat. Perquè qui de nosaltres no farà el que faci falta perquè els nostres fills o nets vagin a escola, vagin a la universitat o tinguin l'atenció sanitària o l'alimentació o els drets bàsics fonamentals. Farem el que faci falta. I convençuts com estan, diuen, aquests no es rebel·laran perquè tindran prou feina en garantir aquestes coses, doncs, apa, donem-los tot el camarrot que callaran i mentrestant els anem espullant i robant. Això crec que... Aquesta idea nosaltres és el que volíem exposar en el decurs del documental, que quedés clar, però parlant de la sanitat i que sigui un grapat de persones que això ho deixin clar. I en aquest procés ens vam trobar amb la corrupció. I la corrupció en el documental, la salut del negoci de la vida que tenim, que ara estem actualitzant però que el tenim aquí, doncs durava 20 minuts, però és que anava sortit. I vam dir, bueno, doncs mentre no podem actualitzar el documental llarg amb tot aquest procés d'apartheid, exclusió, és a dir, de posar en risc la vida de les persones, no podem demostrar-ho perquè hem d'esperar l'aplicació de decret Rajoy, doncs aprofundim amb el tema de corrupció perquè també val la pena que ho expliquem, perquè d'alguna manera la gent que hi està incorrint ensenyem-ho i que la ciutadania tingui la capacitat i possibilitat de demanar-los responsabilitats. I quan es roba d'aquesta manera, les responsabilitats han de portar a un lloc entre reixes. M'ha semblat que ja deia, que estàvem parlant i no podia... Sí, només volia afegir en relació al que està passant amb la sanitat, que és que tot i que ja era coneguda la relació amb els determinants socials sobre la salut, és a dir, això que ja parlava les diferències entre barris, la incidència, diferents incidències de determinades malalties segons el nivell econòmic i social de les persones, doncs bé, tal com s'estava preveient a la vista de les retallades de despesa pública que s'han produït tant a Grècia com a Espanya com a Portugal,
que es preveia que incrementaria la incidència de malalties mentals, la incidència de suïcidis, això ja s'està comprovant. I ja comencen a aparèixer les primeres publicacions internacionals, recentment de Grècia, en què exactament comproven el que era perfectament previsible que passaria i que està passant. I que tots sabíem que passaria i està passant. I ara comença a haver-hi preocupació també. En aquests dies han aparegut publicacions britàniques que manifesten preocupació per el que pot estar passant aquí, ara ja, a Espanya, a Portugal i a Itàlia, perquè anem pel mateix camí. És qüestió de temps, de dies, de que els investigadors comencin a recopilar dades i a mostrar que hi ha més incidència de determinades malalties infeccioses, més incidència de depressions, més suïcidis. Bé, aviat veurem aquestes publicacions, no sé quan, però... T'explico perquè... Dos comentaris sobre coses que estàs dient que són molt importants totes dues. El documental La salut del negoci de la vida al llarg comença amb un suïcidi, amb un intent de suïcidi d'una dona que té la suficient valentia, la Laia, com per explicar el seu cas i explicar-lo perquè ningú caigui en la tentació de fer una cosa semblant, perquè a més ella, en el decurs de tot el decurs d'aquesta lluita, ha acabat col·laborant, està treballant en aquests moments, amb Creu Roja i amb les plataformes d'afectats per la hipoteca. És a dir, no només ha superat la depressió que l'havia portat això, de fer-ne, sembla que són 2 o 3 intents de suïcidi, sinó que a més ara està participant activament de la lluita i en el documental acaba dient que el que s'ha de fer és sortir al carrer, explicar les coses, tenir valentia, ajuntar-nos, treballar tots plegats per sortir-nos-en, no? Dic, això està en el documental, es pot veure. Però amb una dada important. El mes d'agost de l'any passat, un dels instituts de la Generalitat, no recordo exactament el nom exacte, va fer una roda de premsa per dir que havien augmentat els suïcidis l'any 2011. Però, immediatament, algú des de dalt li va tocar el crostó a aquesta persona que surt en el documental, i va rectificar les dades, però primer ja les va intentar tapar. Això ho havia fet només una agència, era molt difícil localitzar informació al voltant d'aquest tema. Nosaltres li vam dir que en teníem i que si no sortia en el documental doncs trauríem les dades que tinguéssim. I no va accedir, però es va dir que no s'havia fet cap estudi, que jo sàpiga fins ara, que relacioni la crisi amb el suïcidi. I que per tant ell no podia dir de cap de les maneres que hi hagués una relació directa, una relació de causa-efecte. El psiquiatre que li respon li diu, escolti, que aquest estudi es pot fer, perquè vostès poden preguntar a les famílies i una decisió tan greu com la de llevar-se de la vida, doncs en algun moment dels temps anteriors ho haurà manifestat, ho haurà dit, ho haurà explicat d'alguna manera. Doncs això s'ha tapat, i està tapat. I jo sé que hi ha molta gent en aquest país, no sé si aquest cap de setmana passat hi havia al Congrés de Salut Mental de Barcelona o de Catalunya, no sé si s'ha sortit alguna dada al voltant d'aquest tema, però hi ha molta gent treballant intentant descobrir una obvietat. Els suïcidis s'han disparat en aquest país, com que han disparat a Grècia, i quan parlo d'aquest país parlo de Catalunya també. Pel que fa a la Gran Bretanya, està molt bé que els britànics ens expliquin que la nostra situació és molt dolenta, però la seva sanitat està fent una cosa horrorosa, que veurem un vídeo també sobre aquest tema perquè ens sembla que és important perquè no hem d'evitar-ho. Si tu tens una malaltia X a la Gran Bretanya i vas al metge, el metge et dirà, escolti, vostè té tal cosa, per exemple, jo què sé, una lesió del genoll. Miri, escolti, a vostè aquesta lesió del genoll, el sobrepès li afectarà moltíssim. Per tant, vostè, la primera cosa que ha de fer, a part de la medicació que ja li poso, és que vostè ha de perdre un pes i tenir el pes adequat, perquè si no l'aconsegueix jo no l'operaré. I aquesta persona diu, què he de fer per perdre aquest pes? Diu, bueno, a part d'una determinada medicació, vostè ha de fer un règim. I aquest règim consisteix en verdures, llegums, el que sigui. I aquesta persona contesta, diu, escolti, la meva renda m'impedeix en aquests moments comprar-me aquests productes per poder satisfer el que vostè m'exigeix i que m'operi. I la resposta del metge en aquests moments a la Gran Bretanya, per ordres del govern de la Gran Bretanya, és aquest és el seu problema.
quan s'aprimi, l'obrero. És a dir, posen la responsabilitat de la regulació de la malaltia en la persona, i això és el que la salut pública de cap de les maneres pot consentir i que la política mai de cap de les maneres ha de poder consentir. Perquè aleshores aquesta persona pugui ser operada, sigui guarida de la seva malaltia, depèn de la seva renda. I aleshores ja no estem fent un país igual, absolutament igual, sinó que estem fent un país tot el contrari. Per tant, em sorprèn molt que des de la Gran Bretanya ens diguin el que hem de fer, que ja li agraeixo perquè he llegit l'article i tenen raó, però potser també haurien de denunciar el que està passant amb la seva salut pública. Perquè això està passant, i està passant a les classes populars britàniques, que quan van al metge es troben amb aquest problema de que la renda és determinant a l'hora de ser intervinguts, de ser guarits. Això hem d'evitar-ho aquí, Esto pasa en el caso de una enfermedad contagiosa, una enfermedad que no sea el ejemplo que tú has dicho, y que ocurre. O sea, no solamente afecta a la persona que tiene ese problema, sino que puede afectar a los que están a su alrededor, a mucha más gente. Con lo cual el problema sanitario sería todavía mucho mayor y tendría que gastar muchos más recursos.